El Club Bàsquet Olot va disputar dissabte els primers partits de pretemporada i ho va fer amb victòria davant el Cassanenc de segona catalana. Les olotines es van imposar per 55-74, amb un fantàstic segon quart on van mostrar un excel·lent nivell defensiu aprofitant les oportunitats de contraatac que generaven. El partit va quedar sentenciat a la mitja part, però les noies de Berner Esteller van mantenir amb solvència el control del maig. Estem en procés de construcció, estem conjuntant les noves incorporacions i el que volem arribar a la proposta que portem tant ofensiva com defensiva. Estem carregant de minuts a l'equip, portem dues setmanes molt intenses físicament i estem amb això, creixent com a equip i disfrutant. Avui hem jugat realment bé. El femení no va ser l'única formació olotina en enfrontar-se als gironins. El sènior masculí de David Gené també va guanyar l'equip sub-25 local per 51-71. Amb la victòria de les de Berner Esteller, el Club Bàsquet Olot es va proclamar campió del torneig Xavi Carrera de Cassà de la Selva. El proper partit de les olotines serà contra el júnior del Barça, el proper diumenge a les 6 de la tarda, al pavelló municipal d'Esports d'Olot, a l'espera de començar la Lliga el 16 de setembre.